la llei de queixes d'estalvi se va adequar a cada una de les distintes comunitats autònomes. Aleshores, aquí a Balears ja li parlo de fa 10 o 12 o 15 anys, quan se va fer la primera reforma, la participació política sempre ha estat molt més baixa i està per davall aquests mínims que ara s'ha posat. Per tant, en aquest aspecte no ens afecta. El que sí que afectarà és uns certs càrrecs que tenen representació política i que són polítics en exercici, aquests senyors no podran ocupar càrrecs de representació a la nostra. Que això ja seria de cara a les eleccions que venen. A les pròximes eleccions, i és que no se deixaven, tenen 3 anys per adequar-se. I això sí. Hem d'acabar, però tampoc voldria acabar la conversa sense parlar de l'altra gran pota de la nostra, que és l'obra social. També han insistit en que continuaran sent autònoms respecte a l'obra social i que, en principi, el que s'hi destina tampoc amb aquesta integració se'n veurà afectat, no? Bueno, aquesta pota que vostè diu, i molt bé, és una pota bàsica per a la nostra. Per a la nostra i totes les caixes. Pensin que les caixes sempre tenen aquest esperit de servei a la comunitat i de servei a la societat, i això, a través de les obres socials, allà on nosaltres complim el nostre objectiu fundacional. Aleshores, aquest és un dels capítols que ha quedat absolutament diàfon i clar de que cada una de les entitats continuarem exactament igual com ara en la participació de la nostra aquí a Balears, en l'obra social a Balears, que a Múrcia tindrà Múrcia, però sense cap tipus d'interferència, sinó que això continua absolutament independent. Treballant cadascú per la nostra regió i ho volen fer per sempre. Moltíssimes gràcies per haver vengut al de nit a explicar algunes d'aquestes coses que a vegades resulta difícil d'entendre i de seguir. Esperem que entre tots dos haguem fet possible que avui sapiguem una mica més de com ha anat tot aquest procés, del que passa fins ara i del que fa falta encara que passi. Molt bé, moltíssimes gràcies. Li agraeixo aquesta oportunitat per explicar que a vegades tots aquests temes són difícils, per explicar el màxim o el millor que jo he pogut saber en els telespectadors el procés de les caixes. Fernando Alsamora, president de la nostra, com dic, moltes gràcies i fins aviat. Molt agraït. Gràcies.